una tarda, no vull pagar. Hola, bon dia. Mira, és que no vull pagar. Estem parlant d'una empresa parasitària. Estem parlant d'una empresa que es dedica d'una manera sistemàtica a escanyar l'economia catalana, l'economia productiva catalana, a augmentar els costos logístics i de transport i a viure gràcies a aquestes concessions opaques que s'allarguin indefinidament. Vostès em van enviar aquest requeriment a casa meva per no pagar un peatge. Vostès em volen multar, com volen multar a milers de ciutadans del nostre país per no pagar un peatge. I no ens fan cap por. Miri quina és la por que ens fan les multes que vostès ens envien, senyors de Convergència i Unió. Aquesta és la por que ens fan les seves multes. Els diputats de Solidaritat som els únics que hem tornat els teletacs que ens havia regalat el Parlament. I ens hem unit a totes les mobilitzacions fetes per la gent per acabar amb els peatges de les autopistes amortitzades. A partir del 25 de novembre ens comprometem a presentar al Parlament de nou la llei per la qual declari nules les multes que s'han imposat il·legalment a la gent que ha tingut la dignitat de no pagar les autopistes amortitzades i a suprimir els peatges a totes les autopistes que hi ha a Catalunya. Independència sí, prou peatges també.